Perquè demà he d'estar pronte, perquè si no, ara a última hora seria ostres, perquè m'anava a dormir aquí, però clar, no vull alçar-me allí, no vull alçar-me molt pronte així i després estar tot el dia en València rebentat, bastant. Anem a València, anem al Principal, després de mai, és la primera vegada que anem, bueno, a fer col·laboracions i això sí, però és la primera vegada que anem a un espectacle propi i em fa il·lusió. Fa respecte també a València, sempre l'ha fet. Jo vaig viure allí 8 anys mentre estudiava. Crec que de vegades també ha sigut més fàcil en altres llocs. Jo crec que el que ha passat en este apartheid que ha tingut la música valenciana durant molt de temps, que ho hem tingut difícil per a explicar-nos als nostres veïns, no? I per tant, hem de fer el triple esforç que en altres llocs perquè ens coneguen, que és estrany, no? Que ens coneguen i que almenys puguen triar si volen vindre o no volen vindre a un concert, si volen comprar un disc o no comprar-lo, no? Com a metàfora, jo vaig decidir treure'm el carnet de conduir en València. Vaig dir, si hi ha un lloc més difícil que el món per a conduir, que és València, me'l trec allí, segur que sabré conduir, no? Vaig estudiar Filologia Catalana a la Universitat de València i estic content d'haver estudiat Filologia Catalana. Jo tenia diverses opcions, volia estudiar moltes coses, volia fer periodisme, també m'agradava el tema de donar classe als xiquets i al final em vaig posar en la filologia perquè en aquest moment el periodisme era privat en València i nosaltres no ens ho podíem permetre i vaig estudiar filologia i crec que ha sigut un aprenentatge molt gran a base de lectures que després m'han servit i aprenentatges dels professors que després m'han servit per a l'hora d'escriure cançons, d'entendre la meva xicoteta literatura, que són les lletres, no? I allí vam estar uns anys i van ser uns anys especials. I bueno, ens vam anar trobant i una broma i una altra jo tenia cançons però no les tenia registrades, el Xavi em va animar una mica a anar a enregistrar-ho allí a l'assecador de pernils del Sant Germès i d'allí va eixir un disc, un casset que es va exhaurir la primera edició, que no eren molts, eren 500, però el vam vendre en una setmana, la segona setmana ja estàvem fent 1.000 més. I el casset va permetre que jo d'alguna manera passara de fer concerts a la universitat i per així el casset viatjava més lluny que jo i al final vaig poder començar a fer concerts fora, no? I de sobte, de veritat, sense haver-lo buscat, era una carrera, no? La carrera de cantautor, que jo no l'havia buscat. Em trobava que m'estava dedicant a això i que això m'estava pagant el lloguer del pis. Jo a vegades pense, estem fent un viatge molt llarg, no? A l'altra punta del país i a l'altra punta hi ha una gent que entrarà a un auditori i està esperant escoltar les teves cançons i sempre arriba un moment que penses i a més en aquest món en el que estem vivint ara, no? De precarietats i una reflexió sobre el fet de fer música, no? I, bueno, si hi ha gravacions, no? Per què la gent necessita portar-te allà, no? Perquè tens que desplaçar-te tu mateix a explicar-les les cançons, no? I, bueno, té un valor, al final estem transportant-nos a nosaltres mateixos, som transportistes, saps? Estem transportant les cançons, les repartim, tornem... I clar que se poden escoltar les cançons en una gravació, però la gent necessita... La gent, vull dir, jo també, els músics també ho necessitem, i cerimònia de trobar-nos i fer la música. Jo també penso això, penso que les cançons no canvien el món, però sí que canvien a les persones. Canvien a mi quan les faig, quan les cante i quan les escolte i crec que canvien a tot el món, o transformen, no? Més ben dit.
Hi ha gent que es pensa que les seves cançons canvien el món. Jo crec que tenen un problema ells i les seves cançons, nosaltres acompanyem les transformacions de la gent. Això independentment de què parlen les lletres, o si hi ha lletra.